dit, aquí comença un nou punt de trobada i, com el hashtag indica, avui la cosa va de llibres. Així que podeu etiquetar-nos a les nostres xarxes socials amb el hashtag PDT Literari. Però, Núria, no tots són llibres en el punt de trobada d'avui, i és que vam trobar un foradet per colar-nos al musical que s'està preparant, que s'està coent aquí a Cardedeu, que, com dic moltes vegades, si vaig ràpid, és Across the Universe, però està mal dit, Across the Universe. Heu vist els càstings, vam conèixer el jurat. Avui us portarem uns personatges dels que jo encara no m'he recuperat i tot el cos de ball. Tornant a l'arrel del programa, quan a punt de trobada parlem de llibres, a part dels nostres espectadors i recomanadors, sempre tenim una persona de referència. I aquesta persona és la Clara Martínez. La Clara Bermuts, no? No. Jo al mòbil jo la tinc com a Clara Bermuts i molta gent aquí a la tele la té com a Clara Bermuts, eh? Però ella és la Clara Martínez, que és periodista i dinamitzadora d'aquests vermuts literaris que tenim un dissabte al mes al Trambana de Cardedeu. Potser no te'n recordes, però fa just un any venies en aquest plató a parlar d'aquests vermuts. I nosaltres, m'explicava el Lluís, que bueno, ell diu que hem evolucionat i hem intentat canviar el programa d'un any enrere aquí. Tu amb els vermuts t'ho planteges fer un canvi, fer una cosa més grossa? Per ara no m'ho he plantejat, perquè trobo que ara comencem a agafar una dinàmica en què la gent ja és més habitual, hi ha gent, i encara sempre, diguem, fidels que repeteixen cada mes i també cares noves. Llavors, ara estem en un punt, crec que la cosa ja es va consolidant i de moment no m'ho he plantejat, vull dir, de moment gaudint de la tia. Que això podria créixer a un Dulce Weekend com la Dulceida. Sí, una fira literària a Cardedeu, t'agradaria organitzar-la, per exemple? Encara que no t'ho hagis plantejat, però dia, doncs un dia estaria guai. Sí, seria xulo, que passa que llavors implicaria doncs, també més agents, diguem, i llibreries, bueno, a part de l'Àngels, doncs també doncs, altres persones que hi haurien de col·laborar, però bueno, m'heu donat una idea i no ho descarto. Nosaltres, que som molt de xarxes i tal, una bona idea seria com retransmetre les entrevistes a través de YouTube, com si tinguessis el teu canal de youtuber, saps? Clara Bermuts. Exacte. YouTube/Clara Bermuts. O, per exemple, això no, però en comptes d'un cop al mes, fer-ne uns quants més, dos al mes o alguna cosa així, no sé si, o tampoc. De moment no. El tema és que sembla que no, però darrere de cada vermut hi ha molta feina, molta feina. I sí que va haver algun mes que em van fer dos, però jo crec que està bé trobar la trobada del mensual i que la gent de moment ho situï així. Jo m'ho imagino, diu, molta feina. A nosaltres aquí, quan preparem cada punt de trobada, que és setmanal, tenim molta feina. La setmana passada vam tenir molta sort perquè el grup musical Pops, que va venir a tocar, van ser ells qui es van posar en contacte amb nosaltres. I jo no sé si tu tens aquesta sort de que algun autor digui «Ei, vull participar als vermuts literaris» o t'has de fer tota la recerca tu i buscar els autors i... Normalment faig la recerca jo perquè ja trio un tipus de literatura que a mi m'agrada. Sí que és veritat que les mateixes editorials a vegades em diuen «Molt bé, va, toc, toc, toc. Aquest adjudicat, no? Però què et semblaria aquest?» I tantegen a veure si poden encabir algun altre autor. O fins i tot gent que comença i em diuen «He tret un llibre, però, clar, no està al nivell dels vermuts». I estic com «Ostres!». Vull dir que a la vegada fa il·lusió perquè, diguem... Home, són 3 anys, està consolidat. No. Sí, sí, sí. Podem dir que ara es comença a consolidar, però hem patit, eh? Dius que hi ha gent que ve, ara comença a venir molts vermuts, no?, un darrere l'altre, sigui l'autor que sigui. Sí. Hi ha un fenomen fan darrere la literatura dels vermuts literaris? Sí que es nota amb autors més mediàtics, per exemple, va venir el Xavier Bosch el primer any i sí que hi havia més gent i potser també et trobes que com més mediàtic és, potser també arrossega un públic menys lector a vegades. Exacte. I quan apostes per llibres menys coneguts, doncs et trobes doncs, potser gent que realment, diguem, llegeix més o més variat. Amb l'Antoni Bassas em va passar el mateix, doncs que va venir molta gent que escoltava el programa, no només pel llibre, sinó per ell, no? Exacte, moltes vegades venen per la persona, encara que ni aquell llibre l'hagin llegit, sí, no? Sí, sí. Però la gent col·labora al sí, vermut, vull dir, a part de tu i ell de conversa, la gent del públic també s'integra i al final és una conversa col·lectiva. Ho intento que l'entrevista cada cop la que faig sigui més curta, perquè al final el que m'interessa és que es generi un debat i la gent pregunti.
No sé si és de Cardedeu o en general, però la gent té vergonya. I jo sempre animo a participar perquè trobo que és una oportunitat poder tenir l'autor i poder-li preguntar, ja no només d'aquella obra, sinó una mica, doncs, curiositats de per què escriu, quan escriu, quines rutines té i bueno, de mica en mica cada cop la gent participa més. La Núria i jo, que hem anat algun cop, vam anar al del Joan Lluís Lluís, sí, la, sóc aquell que va matar Franco, i sí que va costar trencar el gel, però un cop va començar la primera pregunta... Ja, no paraven. No paraven. Sí. I però nosaltres... més ell era super també entregat, vull dir, amb nosaltres que després vam parlar amb ell, vull dir que a part del públic, ell com a persona també feia molt, jo crec. I aquell dia a més va generar un debat molt al voltant de la situació del català, que va ser molt interessant, ja no només del llibre en si, sinó del català, en aquest cas. Que és una de les xerrades que queda del 80è aniversari de la Guerra Civil. Aprofito que jo ja feia una mica d'agenda, que no sé si hi ha molts fans del final de la Guerra Civil, però dèiem, molts fans, quan ve algun nom important, o més que important, conegut, als vermuts literaris, fenomen fan el que tenien els Beatles al darrere, i parlàvem de potser autors novells, els que són novells són pràcticament tot el plantell d'actors i ballarins de Cross the Universe. Us deia, micròfon, càmera, logo del programa... Que no falti mai. S'han perdut tot arreu, sempre. Ho vam agafar tot i ens vam colar als assajos. Però mira, que no us dono jo la benvinguda. Estigueu atents perquè ens va rebre tota una colla de gent. Som el cos de ball de Cross the Universe i benvinguts al nostre assaig! Estic aquí amb l'Andrea, que és l'encarregada d'aquesta coreografia que estem preparant aquí al darrere. Com ha estat el procés de fer aquesta coreografia? Bueno, a mi em va passar la Laia el track gravat pels actors i simplement em va demanar fer un petit acompanyament perquè és el principi de l'espectacle, és una cosa a capella, i havíem muntat al principi era que la cançó entrés i ells s'afegissin. Però ara, per exemple, estem veient que potser no funciona i llavors ells... Exacte, faran com has dit tu, que donen el ritme, donen el tempo, sí? I amb això els cantants començaran a cantar. I volíem algo amb ritme, perquè és a capella, acompanyar-los, però molt sutil. Llavors hi vaig pensar en aquestes poses, ells estaran amb una tarima, amb un contrallum, i és aquesta cosa de... És una imatge molt potent, però alhora és molt subtil i molt petita. Bueno, doncs no diem res més. A casa veureu trossets, però no veureu tot l'assaig, perquè el que ens interessa és que aneu el dia de l'estrena a veure a Cross the Universe. Exacte. A veure, això no és un estudi musical, no? Llavors, a veure, avui a Cross the Universe està fent 3 assajos simultanis. Val, jo tinc molt clar qui balla, tinc molt clar les estrelles de l'espectacle, però qui sou vosaltres? Som les estrelles de l'espectacle, no? I quin paper teniu a l'obra? D'estrelles? No? Ah, el meu personatge és el més estrellat de tots. Això sí. Veus? No, ara de debò, què és el que feu? Quin és el vostre paper i què heu vingut a assajar avui? Jo sóc el Dr. Roberts avui. Jo avui sóc el Dr. Roberts. Ah? I jo avui sóc el Dr. Roberts. Vale, i aquesta paranoia mental? Res, és qüestió de prendre's la droga necessària, un ponche rosa que és espectacular i això fa veure visions, fa meravelles. Els Beatles eren molt de drogues, eh? Bueno, sempre hi ha aquest mite, però sí que és cert que una certa època psicodèlica la van passar com molta gent en aquella època i hi ha moltes festes com la que farem amb el Dr. Roberts al capdavant. I em podré colar ara a l'assaig i entendré alguna cosa del que fareu o em quedaré igual? I tant, jo crec que una miqueta, sí, no? Fina, sí, fina. El ponche rosa n'hi ha per tothom. Sí, així que... Val, però sortim de la barra i jo els deixo que vagin a l'escenari i m'agafo el meu ponche rosa i a veure si entenc alguna cosa d'aquesta psicodèlia, d'aquests 3 Dr. Roberts. Yeah.
on et vas ficar? Pregunto, eh? No sé, o sigui, jo vaig passar por. En realitat, allò és el passadís que hi ha entre la sala Sarau i, sí. I el Teatre Auditori, sí. Anava a dir fer cuca, el TAC. Però mentre estàvem veient el reportatge, també estàvem aquí intercanviant opinions. Ets de musical? Ets fan dels Beatles? Vull dir, que et mou la música? Sabem que et mou la literatura, però la música també et mou? Molt, molt. M'agrada molt la música i els musicals em xiflen. I què és l'últim que has vist així de musicals? De musical... He vist Mar i Mar. Fa poquet, vull dir. Sí. Fan Home, al Teatre Condal. I així, diguem, fora de Catalunya, vaig anar a veure El Rei León. I a Londres vaig anar a veure Dreamgirls. Que guai. Sí. Aquest m'agradaria molt. Tu fa poc has vist algun? Sí, El Rei León, bueno, fa poc, al novembre. Bueno, sí, sí. Vale. Però... sí, crec que vaig... Ah, no, La família Adams va ser l'últim que vaig anar a veure. I què tal? No sé si els hi queden molt, un parell de dies. Molt esbojarrat. Vull dir, va ser molt per mi, en plan, oh, però va estar guai. Bueno, el Roba Estesa vam tenir el Daniel Anglès quan no estava preparant amb l'Ariadna, que avui ens està realitzant. Carinyo. Però bueno, què teníem? Estàvem coneixent més en profunditat. Sabem que li agrada la literatura i la música. Doncs això, com al principi deia el Lluís, molts et coneixen com la Clara dels Vermuts, no? La dinamitzadora, periodista dels Vermuts, i nosaltres et volem conèixer una mica millor, així que hem preparat un petit quiz de preguntes ràpides sobre llibres. Per exemple, la primera seria llibre preferit, el teu llibre estrella a la infantesa. A la infantesa vaig llegir molt la col·lecció d'en Pau i la Laia, dels dibuixos de la sí. Pilarín Vallès, i de fet tenia un gos en aquell moment que li vaig posar el nom de Terry pel Terry. Tu te'ls havies llegit? Jo no recordo... O sigui, Pilarín Vallès és com que ens ha acompanyat a tots amb milers de coses, però jo no els recordo. Bueno, per mi van ser els millors, i a més, de tant que me'ls explicava, jo no sabia llegir, me'ls explicava el meu pare i me'ls sabia de memòria, només de tant que els llegíem, vull dir, eren superguais. Me'n vaig. Llibre de l'adolescència. El diari vermell de la Carlota. I de l'Ariadna també, crec. Vull dir, era el típic llibre que llegies a l'adolescència. La Carlota i jo... No, és la Carlota qui els escrivia. Era la persona de... Bueno... No, eren molt guais. A més, estaves en aquella època d'adolescència que encara no d'això i era com... Oh, és que m'estic llegint aquest llibre, vull dir, no sé. Llibre preferit del moment actual? Doncs no és per fer publicitat, però Aprendre a parlar amb les plantes, de la Marta Orriols. M'ha agradat moltíssim. I trobo que és un llibre per tothom, però sobretot per degustar la bona literatura. Està molt ben escrit. Més enllà de la història en si, sinó està molt ben escrit. Una copeta de vi, no? Podríem dir. Sí. Llavors canviem llibre del moment per veure'm una copeta de vi, no? Llibre de final inesperat, totalment. El nen amb el pijama de ratlles. Sí? Sí, em va... I la temàtica no... La temàtica és dura, però al final no me l'esperava. No, va ser una mica de... I en aquell moment me l'estava llegint una amiga també, i ella es va quedar com en xoc al final, diu, no pot ser que hagi passat això, no? I dic, sí, sí, és així. I era com, no pot ser, no? I dic, sí, sí. Et queda, doncs, una mica tocat. Sí, no farem spoilers, sí, però... Sí, és un programa sense spoilers. Sí, però és un llibre molt recomano a tothom. A mi em va agradar moltíssim. El que al final jo sí que era com, vale, passar això i... Llibre millor que la pel·lícula. Tots. Tots. Sí. Però algun que diguis, ostres, que aquesta pel·li va estar fatal i en canvi el llibre li dona mil voltes. Potser també el nen amb el pijama de ratlles. Tot i que la pel·lícula no em va desagradar. Però no acostumo a veure pel·lícules... Això et anava a preguntar, acostumes a veure les pel·lícules dels llibres que... No, en general no. Perquè és que no té comparació. No té comparació. Jo sí, de forma compulsiva, eh? I a més, si veig un tràiler i llavors dic, ai, surt la pel·li d'aquí uns mesos, vaig corrent a comprar-me el llibre, me'l llegeixo, llavors estic frisant per veure la pel·li, acabo 90% de les vegades amb decepció, però no passa res. Algun llibre per dies de pluja? Bueno, molts, però... Canciones de amor a quemarropa, del Nicholas Butler. No me l'he llegit, aquest. No em crida l'atenció, no sé per què, però... Si ens el recomana la Clara, ens l'apuntarem. No l'hem portada per no fer cas. Llibre per abans d'anar a dormir, d'aquells del llit, llumeta, fosqueta i... M'ho penso.
Val. I un per fer la migdiada? O sigui, bueno, per fer, ja m'entens, després del dinar. Potser el de vida familiar de la gent dia, perquè són contes curts i va bé per... Deixo un i faig la migdiada. I un llibre per viatges curts en tren? L'últim del Sergi Pàmies, L'art de portar gabardina, també. Està... Bueno, el ser contes també et permet, doncs... Sí, que puguis dir... Poder acabar, dir, vale, tanco una història i... Següent viatge en tren fer, el següent. I per viatges llargs? Algú com tu, el Xavier Bosch. Tu que també ets molt d'anar en tren, algun que tinguis tu allà... Mira, jo, l'últim que m'he llegit, que m'ha agradat molt, que es diu Cara de Pan, és molt curtet. Sara Mesa. Està molt guai i és pel típic viatge en tren curtet. I un tren més llarg és quan vaig llegir Un monstre viene a verme i vaig acabar plorant. I mon pare em va veure plorar i me'l va treure de les mans i em va dir, ara me lo quedo. Llavors li tinc molt... Però, Clara Mesa, Cara de Pan, molt bon llibre, perquè et planteja una situació que tu estàs esperant sempre que la història desemboqui en alguna cosa... I llavors acabes el llibre i te n'adones de tots els prejudicis que tens al teu cap, que formen part de la teva vida i que no et planteges. Està molt xulo i és molt senzillet. Doncs a casa apunteu-vos aquest llibre, però també tots els que ens ha dit la Clara, que vull dir, encara que siguin per moments, sempre són bones recomanacions. I a part tenim la recomanació de la Júlia Domènech, que és la tercera que ens porta ja al punt de trobada, i també la de dues persones que encara no han sortit, però que de ben segur que us sona la seva cara. Hola, Lluís! Hola, amics del PDT. Avui us porto una recomanació juvenil més. En aquest cas és Eleanor and Park, de Rainbow Rowell, Espanya ho porta Alfaguara, i és un llibre bastant guai. Tot comença, diguéssim, a la idea aquesta superamericana de que els autobusos del col·le que es van a buscar a casa i que representa que cada lloc se senten els més guais o el menys guais. Doncs la història comença amb una noia que es diu Eleanor, que és una noia... doncs això, adolescent, comença una nova etapa en un institut, gorda, arriba a lo que ve a ser l'autobús i no sap on seure, se senta al costat d'un noi. Amb aquest noi tindrà una relació d'amor. És guai perquè aquest llibre, bueno, s'ambienta a mitjans dels anys 80, per tant, tots els factors de xarxes socials i tal no hi són i és superinteressant tota la narració de, hòstia, des del divendres que marxem del col·le fins al dilluns no ens tornem a veure i tinc molt per pensar, no? I res, que és curiós perquè tota la història és la història d'amor. No hi ha cap narració paral·lela de avui m'estic menjant uns gofres i demà jo què sé, saps? Només parlen d'això. I que una història que només gira al voltant d'un tema de teràpia com ho fa Eleanor and Park és superguai. Els capítols són una mica llargs, però s'alternen una mica ara el punt de vista d'un i el punt de vista de l'altre, i això és superguai. I res, que com sempre, els llibres que recomano tenen valors, i en aquest cas, per la relació que tenen la mare de l'Eleanor amb el seu padrastre, parlen de la violència domèstica moltíssim, dels prejudicis, tant per ella que, bueno, és grassa, i ell que té doncs, les faccions asiàtiques, tots dos pateixen el que ve a ser una mica de discriminació. Llavors aquest tema també es parla molt i que són persones diferents, molt diferents, tant respecte a la resta de la societat com entre ells. I la història que viuen és molt maca. El llibre que recomano és Talent Local, és per Magí Alda de l'Eva Baltasar i el recomano moltíssim perquè té un personatge espectacular, enganxa moltíssim, te'l pots llegir d'una revolada, té sarcasme, té poesia i té uns temes molt sòrdids però tractats de forma molt poètica. Us el recomano. Hola, doncs torno a estar aquí però no vinc a donar cap notícia, he volgut enviar aquest vídeo doncs, també per fer una recomanació literària pels companys de Punt de Trobada. A mi m'agradaria recomanar-vos aquest llibre, es diu Mujeres que compren flores, jo me'l vaig llegir el passat estiu i és un llibre que em va sorprendre moltíssim perquè la veritat no esperava que m'enganxés tant, buscava una cosa lleugera i m'enganxa moltíssim. Per situar-vos, parla moltíssim de l'amistat d'un grup d'amigues, en aquest cas cadascuna amb un perfil totalment diferent i el punt de partida, la protagonista és la Marina, que és una dona que acaba de perdre perquè ha mort la seva parella de tota la vida i llavors necessita recrear-se, resituar-se i tornar a començar. I per això aquest grup i aquesta amistat estan més juntes que mai i tot explosiona amb una història molt i molt maca. Us el recomano.
Doncs apuntem aquests tres llibres també per la llista de recomanacions que ens ha fet la Clara, el Lluís, la Maria, l'Anna i la Júlia, però ens hem deixat un, que és el llibre per abans d'anar a dormir, per llegir llit amb la llum fosqueta. Tens pensat? Cançó de la Plana, de Ken Harouf. Que el vas portar un vermut literari, sí, però que no. Justament va venir l'editor de Periscopi, d'Edicions del Periscopi. I és un llibre que vas descobrir arrel del vermut o ja te l'havies llegit? Vull dir, l'havies llegit abans i vas dir, el vull portar sí o sí. No, em va cridar l'atenció, l'argument, ja havia sentit parlar de l'autor, no l'havia llegit, i arrel dels vermuts doncs ja el vaig llegir, i sí, sí. Clar, una altra pregunta, un moment. No, Ken Harouf, Nosotros en la noche, meravellós llibre, preciós, i a més parla de l'amor en una edat de la nostra vida en què normalment ningú parla de l'amor de la gent gran. Volia saber, una altra pregunta quiz, així treta de context, és algun llibre que portessis als vermuts, te'l llegissis després de saber qui venia i t'hagi encantat? Algun, saps? Llibre que diguessis, ai, no me l'havia llegit, te'l llegeixes abans que vingui l'autor i diguis, uau, m'ha encantat. No m'esperava tant d'aquest llibre. O sigui, que el tries abans de... Sí, que el triessis abans o normalment no acostumes a triar abans, després llegir el... Bueno, és el cas del de març. Aquest el vaig llegir aquest estiu i arrel de... Em va agradar molt i vaig dir, la vull portar als vermuts. Ara entrarem en dinàmica. Jo no faré el tonto, eh? I ayer me posé la flor que tu me diste, això li dedico a la Júlia, que me l'ha regalada i que sempre està fent recomanacions de llibres, així com petó Júlia. I jo... tu ens portes un llibre, sí. Lluís. Sí, he venit a hablar de mi libro. He venit a hablar de mi libro. Jo us porto aquest llibre de... Això costa molt dir-ho, eh? Chimamanda Ngozi Adichie, que és tot... Adichie, no l'he dit, no te l'has inventat. Adichie, ah, no? Adichie. Todos deberíamos ser feministas. Això es llegeix en una tarda al sofà amb un cafetó. En un viatge curt de tren. En un viatge molt curtet de tren. És una meravella i és una proposta de cara al 8 de març, Dia de la Dona, perquè aprenguem a ser feministes. Perfecte. I jo ja me callo. Bueno, no me callo, que en realitat jo n'he d'explicar. Sí, aquí, si em deixen xerrar. Jo m'he fet un propòsit de... M'he fet un propòsit d'any nou per aquest 2019. Guardem aquí. I és llegir una mica més en català. La proposta era llegir-me un llibre al mes en català i vaig pensar, txè, agafa't els del món literari. Ja vaig llegir Per Magel, no seguirem fent més promoció de Per Magel perquè és meravellós, però bueno, i jo ja tinc aquí el meu aprendre a parlar amb les plantes de la Marta Oriols. Mm-hmm. No l'he dit Maria, ara ho he dit bé. I jo t'anava a preguntar que ens fessis 5 cèntims del que ens espera en aquest vermut literari i ja també en previsió el que deies, el del mes de març, el dia 16. Mhm. Doncs la Marta Oriols, el dia 23, ens parlarà de... És la seva primera novel·la, Aprendre a parlar amb les plantes. I la Marta ja la vam tenir a la primera edició dels vermuts. De fet, va ser el segon vermut, el novembre, de fa 2 anys. I ens va presentar el primer llibre que escrivia, que era un relat, era un recull de contes, que es deia Anatomia de les distàncies curtes. Ja em va atrapar moltíssim la seva manera d'escriure i diguem que en aquell moment ens va confessar que estava preparant la primera novel·la i ja va sortir a finals d'any i aquí la tenim. I Aprendre a parlar amb les plantes doncs és la història de la Paula, que és una neonatòloga que, diguem, se li mor la parella, això és molt al principi, no estic fent... Vale, no m'he dit, jolín, ja... I és una mica, doncs, tot el dol d'ella, d'aquesta situació, que li ve com una bufetada, no? I és una mica doncs, tot el procés d'ella emocional i com se'n va sortint i coses que van apareixent entremig. I el del març, que te'l robaré, i jo el poso aquí per si ens l'enfoquen a casa, el llibre és El risc més gran, de la Laura Pinyol. Que ja pensaves que te'l vas llegir aquest estiu. Mm-hmm. Me'l vaig llegir aquest estiu... I sembla que estigui fet expressament, però no, té una certa similitud amb la Marta Oriols, perquè també és, és una noia, és protagonista, la Júlia, que arrel també d'una ruptura sentimental decideix canviar d'aires i començar una nova vida en un poble, diguem, perdut, muntanya. I també és una mica doncs, tot aquest procés que fa ella per afrontar una nova situació, per afrontar una nova vida i deixar una mica doncs, aquest passat enrere. Doncs moltes gràcies, Clara. Vull dir, ens apuntem aquests llibres per venir. I les dates, la de la Marta Oriols no la sé. 23, dissabte 23. Dissabte vinent.
sí, el que ve ara, no? El de la setmana vinent. I el pròxim, dissabte, 16 de març. Després et ve un altre cicle que encara no teniu tancat, suposo, els autors, ja en parlarem. Estem treballant. Sí que puc avançar que hi haurà l'Alba Dalmau, d'aquí de Cardedeu, de Cardedeu, sí, per portar aquest punt local també als vermuts, que també mola. Que és necessari, crec. I, sí. Sí, amb ganes de tenir-la. Ja. Molt bé, doncs ja no ens queda gaire més avui per explicar, no? No, tornem a això dissabte que ve. Ai, dissabte que ve, dijous, que parlarem de gitanes, que recuperem la colla de gitanes d'aquí de Cardedeu. Fa com moltíssims anys que no ballaven i tornaran a ballar a plaça. Tindrem carnestoltes, que jo ja avui he fet una mica amb la floreta, i el que sí que sí, dissabte 23, ja sabeu, a les 12 al Tarambana, Marta Orriols, amb la Clara Martínez, Clara dels Vermuts, ja us ho he dit, que us portaran aquest llibre d'Aprendre a parlar amb les plantes. I això és tot per avui, no? Bueno, els deixem també amb l'agenda setmanal, com cada setmana, perquè sapigueu què passarà des que nosaltres acabem el programa fins dijous vinent, que tornarem a estar aquí. Sí, cal mirin que hi ha els pepinillos, no? Sí. Involucrats a l'agenda. Tremenda bueno. Fritanga. Torno a sortir. Estic tot el dia aquí a la tele. Bona nit. Molt bona nit, Clara. Bona nit.